Figueres celebrarà la tercera edició de Populari els dies 23 i 24 de març. Hi haurà una vintena d'activitats de cultura popular. Populari és i vol ser una demostració del potencial associatiu de la ciutat. En aquest cas, en el camp de la cultura popular, hi ha una mostra davant del públic, del seu públic, del públic, del seu treball i de la capacitat i de la seva creativitat que té totes les entitats de la cultura popular de la ciutat. Al llarg de tot el dissabte, a la Rambla hi haurà una fira gegantera amb la presència de gegants adormits i altres elements propis d'aquesta activitat tradicional. Gegants adormits vol dir que són gegants en les poblacions de que no tenen colla i no surten. I aquests gegants doncs, poden ser de Cadaqués, poden ser de la Jonquera, de Garriguella, inclús sortirà el gegant de l'Abdó Terrades del casino, i estan també en contacte amb altres poblacions de que puguin sortir aquests gegants adormits que diguem nosaltres. Inclús sortiran capgrossos particulars. Popularia inclou cercaviles, esbarts dansaires, actuacions castelleres, un concert del grup Germà Negre i també un altre de tenora. Se'n diu Camins del Paradís, que és a càrrec del rapsoda i tenorista Valentí Maimó, que recitarà uns 15 poemes de mossèn Cinto Verdaguer, acompanyat amb la seva tenora. I això es farà a l'església de Sant Josep. Molta gent no sap on és l'església de Sant Josep. Està en el carrer Sol Isern. El diumenge es farà la commemoració anual de la mort de Pep Ventura amb ofrena floral al cementiri i ballada de sardanes a la plaça Tarradellas. Per escalfar motors, el divendres 15 de març se celebrarà el 50è aniversari del pubillatge a Figueres amb una exposició a la seu del Casino Menestral i un acte al Teatre al Jardí. Hi haurà exposades fotografies de 46 de les 50 pubilles, així com informació cedida per l'Arxiu Comarcal de Figueres i el Setmanari de l'Empordà. Tot ha sigut possible vers un treball de recerca de la pubilla de Figueres 2015, Aida Martínez González. Tot seguit, es farà un acte commemoratiu al Teatre del Jardí, on assistiran entre 35 i 40 pubilles de Figueres. I també hereus, pubilletes, sarauets, dames, dametes i fadrinets d'aquests darrers anys. Popularia és una mostra d'entitats d'arrel tradicional que des del 2015 es fa cada 2 anys a Figueres.